Més de 500.000 de passatgers passaran per l'aeroport de Sant Joan aquest cap de setmana, el primer del mes de juliol. El dia amb més trànsit serà demà dissabte. Avui s'operaran gairebé 700 vols, el que suposa un increment del 4,5% respecte de l'any passat. Només avui seran 118.000 persones les que empraran l'aeroport de Palma, en la majoria de casos, per començar les seves vacances d'estiu. Encara no s'han tancat les xifres definitives del mes de juny, però tot apunta, segons el director de l'aeroport, José Antonio Álvarez, que serà històric. Se superaran els 2.800.000 passatgers. El mercat que més s'incrementa és el britànic. Va aterrar procedent d'Eivissa fa poc més de 2 mesos per dirigir el tercer aeroport més important de l'estat, el de Son Sant Joan. Amb el rerefons d'una futura privatització, avui toca afrontar l'inici de la temporada turística, que pot ser amb volum de passatgers històrica. Encara amb dades provisionals, el juny podria superar els 2.800.000 passatgers, la xifra més elevada d'un mes de juny que es va registrar el 2007. Per als mesos de juliol i agost s'esperen increments del voltant del 10%. Son Sant Joan, però, no treballa al seu límit. Els responsables asseguren que encara hi ha capacitat per créixer si s'aprofitessin les hores nocturnes. Per mercats, el que més creix és el britànic, seguit de l'alemany. L'espanyol continua estancat. Para los próximos meses, como decía, el crecimiento en el número de asientos ofertados está del orden del 10% todos los meses y esperemos que se cumplan esas perspectivas tan positivas que indican la reserva de slot que hay actualmente. Les properes inversions a Son Sant Joan seran per millorar la zona d'arribades. L'objectiu és ampliar la sala on s'agafen les maletes i reduir l'espai públic d'espera. També es modificaran els establiments. Les obres es faran durant els hiverns de 2012 i 2013.